de presentar-los una persona que ha demostrat la seva estima per a aquest esport, amb molt de sacrifici i superant dificultats i obstacles, sempre amb un treball constant. Comptem amb la presència d'un gimnasta, Rubén d'Orihuela, del Club Sedaví, al qual volem agrair la seva presència aquesta nit i felicitar-lo pel seu grandíssim èxit. Andreu, campionat d'Espanya absolut d'aquest any, celebrat a Ponferrada, on ha aconseguit el campionat d'Espanya en la categoria masculina i el subcampionat a l'absoluta. Moltes gràcies, Rubén, per voler compartir aquesta nit amb nosaltres. Actua Rubén Orihuela, categoria sènior. Un fortíssim aplaudiment per a ell.